M'agrada venir aquí a la plaça Lesseps per gaudir una miqueta del bon dia, del sol i dinar una miqueta amb tranquil·litat, que hi ha un ambient molt agradable. Fantàstica, ha guanyat moltíssim la vorera. En espai, fanals, és tot modern, és un canvi total. Fantàstic. Estem contents, els comerciants. But not impossible.